fa milers d'anys, quan la gent es pensava que la Terra era infinita, tenia sentit el barallar-se, el crear posar tanques i un garrot i vigilar a veure qui ve, qui no ve, però ara no té sentit, ara ja sabem. O sigui, la història ha sigut un seguit de menjars, unes piràmides de poder. O sigui, aquestes piràmides de poder es van crear en aquell moment, amb les primeres tanques, els primers feudos o tribus, i es protegien perquè els de fora no sabien qui hi havia. Podria ser algo molt fotut. Però llavors això ha sigut la història. Unes tribus s'han anat menjant a les altres. I ara estem en un moment en què encara hi ha 2 o 3 tribus que es volen barallar, es barallen, i es fan guerres, i es destrueixen el que convingui con tal de tenir més poder, i guanya qui té més armes, i qui és més qui els té més grossos. És brutal. I en pocs dies, en poques setmanes, hem vist destruir països sencers, edificis històrics o edificis de vivendes, de gent, no tenen cap culpa, i pum va, papinos amunt i avall. Abans eren amb garrots, les baralles, o espases més endavant, però és que ara són bombes brutals. I els que les manen no van a primera línia de foc, no? Estan sentadets allà mirant una pantalla i un dron que porta bombes a veure què es carrega i qui guanya i qui mata més. És brutal, això no pot seguir. Crec que, a veure, la persona tenim cap, cos i cor. El cap per pensar, el cos per funcionar, i el cor és el que porta els sentiments. Socialment, en tota la humanitat, que tenim ara? Doncs que durant la història els caps són homes en general, que són els que pensen, els que decideixen, els que manen, els que fan guerres, els que diuen això no pot ser, i el cos és la quantitat de gent que està patint per aquests caps. El que falta en la humanitat és cor. Hem d'activar aquest cor. Com podem activar aquest cor? Mira, estem proposant una festa artística reivindicativa mundial el dia 10 de desembre d'aquest any i de cada any, que sortim tothom als carrers a fer art, doncs a cantar, pintar, ballar o simplement no fer res, no ho sé, però que el món, la gent, els que no volem guerres, que som la immensa majoria, perquè no tenim interessos, o sigui, ja estem pensant en un altre model d'economia col·laborativa, no competitiva, que és el que ens ha portat aquest desastre. Per tant, aquest objectiu de dir, sortim tothom al carrer el dia 10 de desembre, que justament és el dia de l'aniversari dels drets humans, sortim i diem el que pensem, que els mitjans de comunicació se n'hagin de fer ressò, que aquests 4 desgraciats que es dediquen a matar gent, que en el fons és per interessos econòmics, però ho vesteixen de religió o de creences, i el que és més fumut és que tots tenen Déu al seu costat. I Déu vol això, vol que ens matem, per això ens ha posat al món, perquè ens matem uns als altres. Em sembla que alguna cosa ha de canviar. I això ho hem de canviar des del cor. El cor de la humanitat ens hem de fer sentir cada 10 de desembre, però no només aquell dia, sinó cada dia. Podem sortir al carrer a dir el que pensem, cada setmana ens podem trobar, sobretot fem una crida a aquests petits grups, cooperatives, grups de consum, monedes socials, bancs del temps, grups d'autoajuda, que n'hi ha milions en el món. Doncs sortim, organitzem-nos i destinem una estona a la setmana, si és possible, a anar preparant aquesta festa i a fer-ho visible. Hem de fer-ho des de l'alegria, des de la convicció que estem canviant el sistema operatiu del món. No podem seguir amb aquest sistema operatiu de fa milers d'anys. No, ara ja sabem qui som, cadascú, ja sabem que la Terra és rodona, és un planeta, que estem tothom, cadascú amb les seves creences i història, però tots hem nascut igual i tots morirem igual. Per tant, mentre hi siguem, mirem de cooperar, de fer un món positiu,
que tothom hi puguem gaudir, cadascú segons les seves possibilitats i aptituds i coneixements i cultures. Tots portem una motxilla a sobre, fem-la, posem-ho tot una mica. Aviam, les Nacions Unides haurien de ser els àrbits, un espai de trobada de tothom, de tots els països, regions, que sigui un lloc de prendre acords positius per tothom i sense drets de veto. Aquests vetos que, aviam, hem de fer un salt qualitatiu com a espècie humana.